vam començar fent una exposició de llibres i doncs en aquest any volíem veure quina era l'opinió dels joves sobre la diversitat cultural, perquè els joves són el futur, seran el nostre relleu el seu dia. I doncs era important veure com cohesionàvem aquesta societat en aquest àmbit. I la transcripció de la taula rodona és el que trobareu en el llibre. Aquestes són les persones que van participar-hi. L'Elisa Cruz va fer de moderadora i van participar doncs, el Xavier Roig, la Carol Texi, la Kenia Arteaga, la Berti Jiménez, la Yolanda Martínez i la Isabela Valls. I vam continuar doncs, això, recordant breument què s'havia fet, què havia fet l'ASAC. Vam sorgir de quan no hi havia res d'aquest àmbit en l'àmbit científic de formació continuada aquí a Andorra. Vam tenir la sort de poder signar un conveni amb l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears el 1985, que continua vigent i ens ha permès que els nostres socis siguin equiparables amb els de l'acadèmia per als cursos i la formació que serveix pels currículums dels sanitaris. És una oportunitat molt útil i també portar congressos a l'exterior cap aquí, perquè internacionalitzem. O sigui, la participació de l'ASAC, modestament, internacionalitza. Vam continuar amb el teatre, la passió amorosa al teatre d'Àngel Guimerà, que ens va fer una conferència la Fabiola Sofia Masegosa, perquè el teatre d'Àngel Guimerà, tot i que en aquell moment celebràvem una efemèride de la seva vida, segueix sent, les passions humanes segueixen sent d'actualitat sempre. Maricel, Terra Baixa, La filla del mar i altres, però en aquell moment la fotografia de dalt és el Vendrell, el lloc on la casa on va viure, que ara és museu, i vam voler recordar aquest autor teatral. I en el camp de la medicina, una de les coses que també